La veu de la Pobla és un instrument de comunicació ja consolidat amb una llarga trajectòria informant a la població. Aquest butlletí, editat en paper pels socialistes de la Pobla de Vallbona, arriba periòdicament als vostres domicilis amb informació municipal. Enguany, hem estrenat un nou format de la veu de la Pobla a través del vídeo en la web. Es tracta de la veu televisió, que ve a complementar el butlletí en paper que no desapareixerà. Ja està al carrer l'edició de la tardor 2010 del butlletí que membres de la Comissió Executiva Socialista es troben repartint porta a porta per tot el municipi. La secretària d'Acció Electoral, Regina Llavata, destaca la funció d'acostament entre la ciutadania i els polítics que fa la veu. Els socialistes de la Pobla estem avui repartint la nostra veu en paper, de porta a porta acostant la informació política del nostre poble al ciutadà. En ella podeu trobar com accedir a la nostra pàgina web, com enviar-nos correus electrònics, informant-nos, reclamant el que considereu oportú i tot allò que ens voleu fer aplegar. Lo important és la comunicació entre els polítics i el ciutadà, i això és el que nosaltres volem, arreplegar tot el que vosaltres necessiteu. En esta última edició, la veu recull un article d'opinió del nostre portaveu Jaume Cortina, així com també diferents articles sobre qüestions com ara la massificació a les aules dels nostres col·legis o la situació crítica de l'economia municipal amb un dèficit de quasi 1,5 milió d'euros. Trobareu la veu a la vostra bústia i també la podeu descarregar de la web del Partit Socialista.